primer dir que estem encantats d'estar aquí i agraïm a tothom que ha vingut. Hi ha moltes persones que s'han aixecat molt d'hora aquest matí, donat que venen de lluny. El primer comentar és que l'enfoc d'aquesta jornada que ens va demanar l'Escola d'Administració Pública de Catalunya d'organitzar ho hem volgut fer de forma que sigui el més pràctica possible, en el sentit que us emporteu, per un costat, algunes idees, però sobretot experiències i una sèrie de recursos, d'exemples, de documents, etc. Això vol dir que el document que us presentarem i que completarem posteriorment a la jornada d'avui amb els comentaris que hi hagi en els debats us arribarà a tots, a través, lògicament, de l'Escola d'Administració Pública, de forma que pugueu accedir a tots aquells recursos, exemples, pàgines web que hem inclòs en el document. Per tant, la primera cosa és aquesta. És una jornada que pretén aportar-vos algunes idees, però sobretot experiències i exemples. També hem previst que la segona part de la jornada sigui més participativa, en el sentit, sí que en la primera part, lògicament podreu fer preguntes als ponents, perquè l'intercanvi sempre aporta valor afegit, però en la segona part de la jornada, després de la pausa, també m'he invitat a alguns de vosaltres a fer una molt breu exposició i sobretot a animar un debat amb la idea de trobar aquelles pistes que els municipis o que ja heu fet coses però voleu continuar o que encara necessiteu iniciar alguns aspectes del govern obert, pugueu trobar algunes pistes concretes per avançar en els propers anys. Sí. Per tant, com està organitzada la jornada, el primer que farem és aquesta introducció per clarificar de què estem parlant i explicar-vos una mica aquest document en el qual hi ha exemples, recursos, etc. I molt ràpidament passarem la paraula al panell d'experts. És un panell d'experts realment molt rellevant, em sembla, donat que aquest tema és un tema potser del que es parla bastant però no es fa tant. I per tant, realment hem trobat 3 ciutats en les quals s'han avançat en diferents aspectes que explicaran i que esperem que us poden servir una mica de referència de les coses a fer i també potser a vegades de com abordar aquest tema de forma diferent. Una vegada les 3 persones hagin parlat, tractarem amb elles de generar un intercanvi amb vosaltres, de forma que aprofiten que estan aquí. No és fàcil que aquestes 3 persones coincideixin, doncs tractarem de fer el possible perquè traieu el màxim possible de conclusions de la seva experiència. Fet això, farem la pausa, més o menys entre 11:30 i 12, depenent una mica de com vagi el debat i de l'interès que mostreu. I després de la pausa, com deia, hem demanat a algunes persones que ens han contactat de pujar a la taula i d'explicar molt breument una mica els seus enfocs actualment en municipis, de forma que això ens pugui portar a fer un debat més participatiu en el qual ens agradaria arribar a algunes petites conclusions, tipus els passos a seguir per intensificar o tirar endavant els temes de govern obert als nostres municipis en els propers anys. I finalment tractarem de fer junt amb vosaltres una mica de conclusions. Repeteixo, com a fruit de la jornada, a part que és una jornada que està tuitejada i que l'escola també filma perquè estigui disponible en la web de l'escola, nosaltres en els propers dies farem un document en el qual hi haurà, per tant, la presentació d'avui i tots els comentaris que s'hagin fet en els debats i les presentacions de forma que us sigui el més útil possible. Sí. Bé, bon dia.
Jo sóc el Xavier Estivill, que juntament amb l'Alfons vam crear Momentum fa 15 anys. Momentum és una empresa petita de consultoria que treballa amb organitzacions públiques i amb algun ajuntament gran, especialment Bilbao. Aquest és el motiu que hem fet venir l'Andoni un dia tan important per Bilbao com avui. Ha vingut d'hora per marxar d'hora, ja sabeu per què. L'Atleti, és molt l'Atleti. I coneixem una mica el tema aquest de govern obert, transparència, en base a l'experiència de Bilbao. Nosaltres no som uns experts en el tema, no som formadors, no volem fer una ponència, però sí que hem ajudat a organitzar una mica aquesta jornada, que ens agradaria que fos una mica informal. Ja sé que hi ha molta gent perquè sigui informal, però aquí hi ha molts coneguts i que estaria bé que hi hagués un cert debat. Per tant, nosaltres ara el que faríem és un petit survey de què s'entén per govern obert. El que és veritat és que a vegades hi ha paraules que fan fortuna. Abans parlàvem aquí a l'entrada, ara Smart Cities, sembla que tothom ha descobert les Smart Cities, i fa poc sembla que el govern obert a l'Open Government també. Veurem que no, veurem que fa molts anys que existeix. Però sempre és bo compartir-ho. El que sí ens agradaria és que, com que això hi ha ajuntaments grans que ja hi estan ficats, també un cert debat entre grans i petits, o com orientar el debat, per ajudar una mica a tots i que surti una mica d'utilitat. Per això voldríem la jornada aquesta una mica participativa. Arrenquem amb la idea aquesta que us deia. Govern obert, curiosament, la presentació que nosaltres hem preparat, que s'ha de dir que se l'ha currat sobretot el Joan, que està fent un doctorat sobre el tema i per tant és el que coneix una mica, malgrat que repeteixo, nosaltres no som formadors. Fa 30 anys, a l'any 1980, els que ja teniu una edat recordareu que hi havia una sèrie de temps que aquí va arribar una mica més tard, que es deia Si Ministre, que era fantàstic, molt divertida. Doncs curiosament el primer episodi, que va ser l'any 80, es titulava Open Government. Xufa, és allò que deia aquell, diu, tot està inventat però tot està per fer. Són 3 minuts. Gobierno abierto. Son propuestas para la puesta en práctica de su programa político e incluye el borrador de un libro blanco. Hemos pensado que este libro blanco podríamos titularlo Gobierno abierto. Entonces está todo resuelto, señor ministro. ¿Quién ha hecho esto? El caduco aparato burocrático. No, en serio. Somos conscientes de la necesidad de reformas y así lo hemos hecho constar. Me deja usted de una pieza. Temía que esto iba a ser motivo de discordia desde el principio. La gente tiene un falso concepto de la administración. Nosotros solo ayudamos a poner en práctica su política. Reducción de trámites en la obtención de permisos de construcción. Actas del Parlamento, volumen 496, página 1002. Habla el señor Hacker. ¿Sabe el ministro que con tanto trámite se tarda más en construir un bungalow en el siglo XX que una catedral en el siglo XII? La oposición ríe y el gobierno protesta. Sí, pero yo no les oí protestar. Cierto, ministro. Tome asiento, Bernard. Gracias. Y díganos, ¿qué opinión tiene del nuevo ministro? Una opinión muy positiva. Sí. Pronto le habremos domesticado. Se tragó toda la gente de un bocado y, según creo, terminó todos sus deberes para el lunes, ¿no es así? Sí, así es. Solo hay que quitarle de la cabeza eso del gobierno abierto. ¿Pero no iba a ser ese el título del libro blanco? Sí, pero ya sabemos que el título a veces puede despistar. Lo único importante es el contenido. Es la ley de la proporción inversa. Cuanto menos quieras hacer una cosa, más debes hablar de ella. Bueno, pero ¿qué hay de malo en querer un gobierno abierto o en querer tener a la población informada? ¿Habla en serio? Pues sí, señor. A fin de cuentas es lo que quiere el ministro. Pero eso es una gran contradicción, Bernard. Jamás se puede gobernar abriendo la mano. Pero los ciudadanos tienen derecho a ser informados. No, tienen derecho a la ignorancia. El conocimiento supone complicidad y culpa. La ignorancia, en cambio, es digna. Pero si el ministro quiere un gobierno abierto... No se puede dar a la gente lo que quiere. No es bueno para ellos. ¿Le daría brandy a un alcohólico? Pues... Si la gente no sabe lo que haces, nunca sabrá lo que haces mal. Pero
Mire, Sir Humphrey, lo siento, pero yo soy el secretario del ministro y si eso es lo Mi que... querido amigo, no ayudará usted al ministro contribuyendo a que haga el ridículo. Acuérdese de los anteriores ministros. En 3 meses hubieran sido el hazmerreír del país, de no ser por la total y absoluta reserva que mantuvimos respecto a sus maniobras. Entonces, ¿qué propone usted? ¿Puede guardar un secreto? Claro. Yo también. Disculpe, debo hacer una llamada. Podeu veure 32 anys, vull dir, Open Government. Després va venir l'Obama i ho va reactualitzar d'una manera doncs, més, podríem dir, visionària. Fem un petit repàs per saber una mica de què parlem i després, entre els 3 ponents que hem pogut convidar i la gent de la sala, no, que hi ha molta gent que coneix el tema, doncs treballem una mica. Vés passant. 3 principis. Govern obert. Fer evolucionar els actuals sistemes de govern cap a lògiques més interactives, relació amb la ciutadania, gestió política més transparent i relació bidireccional. Són les 3 idees que això el govern Obama, amb la bona idea sempre dels americans de dir només 3 coses, ho va categoritzar amb transparència, participació i col·laboració. La relació de les administracions públiques amb la ciutadania s'havia de basar en la transparència, la participació i la col·laboració. Passa un mic. Aquí amb el que hem vist amb el vídeo, el tema del govern obert, m'ho vist un concepte antic, neix als anys 70 aproximadament en l'espai polític britànic i estava inicialment relacionat amb l'obertura dels secrets d'estat del govern. Per això, si veieu el vídeo aquest del sí ministre, està relacionat amb la idea de la informació i la transparència. Aquest concepte ha anat evolucionant al llarg d'aquests anys i actualment ha evolucionat cap a aquest concepte de modernització de les formes en com es governa i que es va plasmar en els anys, o a principis més aviat, del 2001 amb una sèrie de documents de la Unió Europea que van fer un debat envoltant d'aquest tema i no va ser fins al memoràndum aquest d'Obama que comentàvem el 2009 que es van centrar aquests 3 pilars que són els que comentarem avui. Un primer comentari que després es profunditzarà. Govern obert i administració electrònica no és el mateix, evidentment. En canvi, potser sí que l'administració electrònica és molt més. Vull dir que és la idea de modernitzar amb les tecnologies les administracions públiques. Perquè a vegades sí que hi ha, sobretot amb la gent que no coneixem bé el tema, una certa assimilació entre govern obert i open data, l'obertura de dades. El govern obert és més, però el govern electrònic encara és molt més. És un principi de totes les administracions i jo diria que organitzacions. Aquí aquest és el resum del que s'entén actualment per govern obert. Dèiem, què és el govern obert? Un conjunt d'iniciatives que estan orientades a modernitzar la forma en com es governa, en com els governs fixen les seves prioritats i en com els governs es relacionen amb el seu entorn. En què es clarifica o en què es concreta aquest govern obert? Avançar cap a la idea de la transparència, amb aquí una sèrie de conceptes, el retiment de comptes per part del govern, l'avaluació de l'activitat del govern i, per tant, el control ciutadà, la participació, és a dir, la deliberació amb la ciutadania, que tampoc no és un concepte nou, la participació en la presa de decisions i una relació més bidireccional entre el govern i els ciutadans a l'hora de definir cap a on volem avançar. I el tercer concepte, la tercera idea central, que és la de la col·laboració. Ja no només participar en la presa de decisions, sinó també contribuir o participar en com es fan les coses, com s'implementen els projectes. I aquí tota la idea d'execució de polítiques en partenariat, iniciativa de la societat civil. I al centre